varen voler participar amb el Planifica estratègicament la teva empresa per tenir una visió a 2-3 anys dels possibles projectes que volguessin desenvolupar. Les tutories personalitzades han estat molt interessants i molt útils per poder utilitzar l'eina Excel del Planifica. Generalment, nosaltres som molt gelosos de la nostra informació i costa molt d'oferir-la a una tercera persona. Però en aquest cas, la confiança que ens han transmès ens ha ajudat molt a que entre tots puguem utilitzar correctament aquesta eina.